La Unió Esportiva Olot va demostrar ahir a la tarda a l'estadi municipal de la ciutat que segueix en la bona línia a tercera divisió després de guanyar el Castelldefels per un gol a 0. Aquest és el gol que va certificar la victòria olotina, que el va anotar el debutant Tissone al minut 55 del segon temps. En aquest partit també va debutar el migcampista Enric Vallès. Rodri va destacar la feina dels dos fitxatges un cop va haver acabat el match.